ells, els joves, d'esta qüestió. I per això hem anat a un institut, precisament a preguntar-los això, un institut de Castelló en el que està Ainhoa Machí. Hola, Ainhoa, què tal? On te trobes? Conta'ns. L'ús del mòbil. Què vos pareix? Vos costa? Sí, la veritat és que a mi me costa molt no utilitzar-lo. I, per exemple, així en el passadís l'estaríeu utilitzant? Per la meva part, sí. I què estaríeu veient? No sé, estaria manant-li missatges a amics meus o als meus familiars o mirant xarxes socials, el típic que es fa en el mòbil. Moltes gràcies, xics. Ara anem a parlar en una professora. Inés, des de quan heu tingut que imposar mesures? Fa un parell d'anys vam considerar que l'ús del mòbil era excessiu i, per tant, vam pensar que era bo un poc ficar normes per a regular la situació. I quines són aquestes normes? Bé, nosaltres pensem que en classes sota la supervisió del professorat i amb finalitats acadèmiques sí que és bo que el gasten. I de manera lliure a l'hora del pati en el moment de l'esbarjo. I podem entrar a esta classe per a preguntar? Sí, clar, per supost. Vale, anem a preguntar. I amb quin objectiu? Què és el que voleu potenciar amb aquestes mesures? Bueno, nosaltres pensàvem que entre ells socialitzaven prou i que alguns tenien problemes realment d'addicció al mòbil i per tant vam pensar que seria millor regular-lo i que isqueren de lo que era aquest món tan virtual i tan digital que tenen amb el mòbil. Ja ho veieu que per així estan tots molt correctes i tots molt atents, però anem a preguntar sobre quines conseqüències poden tindre aquestes restriccions. Andrea, per exemple. Bon dia. Vegeu bé aquestes mesures que us han imposat? Sí, jo estic totalment d'acord en elles, encara que és una pena que hàgim arribat a aquest punt. Crec que tot part de l'educació que es dona amb el mòbil a casa i crec que es tindria que restringir un poc més a casa perquè estem molt temps amb ell i estic totalment d'acord amb la mesura i així podem interactuar més nosaltres entre persones. Perquè creus que els joves feu un ús excessiu del mòbil? Sí, estic totalment d'acord. A veure, és normal perquè al fi i a la cap estem en l'edat de la tecnologia, en l'era de la tecnologia, però és veritat que crec que estem abusant un poc massa i aleshores aquestes restriccions ens venen bé per a tornar un poc al món de la realitat i no estar tant en el món virtual. Bé, aquestes restriccions poden tindre conseqüències positives o negatives per als alumnes. Marisa, què ha suposat aquestes mesures en el vostre dia a dia, en l'aula? Jo crec que ha suposat una cosa positiva, ja que ara com no utilitzem massa el mòbil gaire, doncs aleshores podem comunicar-nos més amb les persones, socialitzar més amb els nostres amics i parlar de coses que no estiguen tot el rato relacionades amb el mòbil. I encara que s'hagin imposat aquestes mesures, alguns de vosaltres continueu utilitzant el mòbil a pesar de les restriccions? Hi ha vegades que sí i jo crec que és una cosa negativa perquè tindrien que aprendre alguns a no estar tot el rato amb el mòbil i poder parlar de coses i centrar-nos en coses més de la vida i no socials tot el rato. I personalment, te costa? A mi no em costa massa. Quan estic poc ocupada, per exemple, sí que hi ha vegades que estic molt amb el mòbil i tal, però tampoc me paso mucho. Entonces, moltes gràcies. Ja ho vegeu, que a alguns es costa, a altres no, però espereu, perquè estic veient que per així s'estan passant una noteta. Ja ho vegeu que els joves es busquen la vida per a comunicar-se encara que no tinguin el mòbil. On hauran quedat, Ainhoa, aquestes notetes en efecte en els telèfons mòbils? Estaven molt formats.